Bona tarda. Comencem amb la projecció d'avui de la pel·lícula Xocolat. Tenim aquí a la Raquel, que farà la dinamització. Ja ve de Drac Màgic, com sempre ja és costum, venen aquí a fer la dinamització de la pel·lícula de Cicle de Dona. Vale? Esperem que us agradi. Ara us farà una petita intro, mirarem la pel·li i després pues, deixarem un espai perquè pugueu reflexionar. Bona tarda. Bona tarda. O sigui, la introducció, a veure, que presentaré en dues frases perquè és més divertit veure la pel·lícula i després xerrar, no? Sí. O sigui, la pel·lícula de Xocolat és una pel·lícula de l'any 2000, no? Amb la Júlia, no? La Juliette Binoche, el Johnny Depp i Alfred Molina com a actors i actrius d'aquesta pel·lícula. És una pel·lícula d'un director sueco, que és Lasse Hallström, val? Però ha sigut una coproducció del Reino Unit i dels Estats Units. I bueno, és una pel·lícula que sembla un conte, no? Però com tots els contes, no? Està basada en la realitat. I aleshores, bueno, suposo que igual algunes de les realitats de les pel·lícules són una mica més allunyades de la nostra vida i altres són una mica més properes, no? I aleshores jo sí que penso que hi ha aspectes de la pel·lícula que després ens donaran ganes de xerrar, de comentar-la, no? Lu, ¿a on estàs dormint? Feliz cumpleaños, abuela. La invitación ponía a las 5 en punto. Tendría que haberla leído. Si lo hubieses hecho, sabrías que no te había matado. No te preocupes tanto por lo que hacemos los demás. Clar, però una dona sense casar i amb una filla... Emprendedora y con mucha suerte. Con suerte y que yo podía ser que viniera sin nada, tampoco, porque para muntar lo que ha muntado... Lo que ella traía... Sí, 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 o sí, que alguna... No, alguns diners... Tenia, no? Sabien lo que ha fet... Clar, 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 ha muntat el seu negoci, no? La seva filla... Canviar tot el poble. Sí. Jo el que més li feia falta és el... Però perquè el encuentra ajuda d'esta senyora. Sí, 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 si no, tota la vida l'hauria pedat, l'hauria pedat. Hay que pedir ajuda. Clar, però crec que és interessant perquè és com, no? Sembla molt fort aquesta moral tan conservadora, però jo crec que aquesta dificultat en conviure amb les diferències, no? Encara existeix. O sigui, són altres diferències, probablement, no? Però sempre hi ha gent que criticar la seva manera de viure, no? És la més oberta de tot el poble. Jo, antes, 54 anys, quan me casé, íbamos al pueblo y yo me quedaba en casa, mi marido iba al bar a meter. Ah, sí, sí. Ah, y no podías hablar con un hombre. Y no podían hablar con un hombre. A excepción de una. Yo digo, no, ya, cuando el mundo se va, ¿a dónde vas? Digo, al bar, a tomar un café. Y yo veía, la meva mare que es quedava el dissabte a la tarda, captant i planxant i tot, i el meu pare se n'anava a prendre el cafè al bar. Sí, bueno, no era jugador de cartes ni res, però anava allí. Però jo crec que d'alguna manera sí que continua aquesta idea, no?, de que els homes estan més a l'espai públic, tenen més relacions socials, no?, i les dones estan més a casa. Però encara hi ha una mica aquesta idea. Els pobles no ho sé. En Andalucía, però no. Però creu que no, creu que no. En Andalucía, home, pot fer un... Sí, sí. Jo crec que sí, eh?